Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Estratègia vol dir posar les brújules d'orientació en allò que toquen, i visió global vol dir tenir en compte que el mateix que passa a Europa no passa a Estats Units ni a Àsia. Això és visió global i això és estratègia. Si entreu a levantecapital.es descobrireu una empresa d'aquí del país amb aquesta visió estratègica i visió global. Ells tenen despatxos a Londres, a Frankfurt, a Barcelona, a Madrid i a Andorra la Vella, i per tant aposten, i només aposten, per negocis d'alt valor afegit. Parlem cada setmana i pensem en veu alta des de la ràdio amb el CEO d'aquesta companyia, amb l'Antoni Renom. Toni, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, està canviant el món del treball a ritmes de gran velocitat. Estem incorporant la robòtica, estem incorporant l'altíssima tecnologia, la innovació tecnològica. Per tant, el tema, el dilema, una cosa versus l'altra seria robots i seguretat social. Què està passant aquí? Hi ha un buit legal, Toni? Els haurem de pagar la seguretat social als robots? Què està passant? Posa una mica de llum. A veure, saps que m'agrada que anem parlant de tecnologia i, sí. Com saps, n'hem parlat, seguirem parlant. Sí. Amb el tema de la robòtica passa una cosa molt curiosa. No és que els hagin de pagar la seguretat social, però clar, a veure, la robòtica i la intel·ligència artificial, com ja hem parlat alguna setmana i en parlarem més, estan generant un canvi en la indústria i estan començant a substituir la mà d'obra tradicional. Això ja ho vam viure en el seu moment amb la màquina de vapor, sí. Però diguem-ne que ara ja el procés amb la robòtica i la intel·ligència artificial és molt més massiu. I això té un impacte. Té un impacte no només amb la gent que deixarà de treballar en indústria, però també té un impacte en les cotitzacions d'aquestes persones a la seguretat social. És a dir, aquestes persones que deixaran de treballar seguiran vives, seguiran necessitant cobertura de seguretat social, però deixaran de cotitzar. Amb la qual cosa això genera un buit, no, diguem-ne? Llavors, una de les teories que està sorgint és que els robots, les empreses, els robots haurien de cotitzar d'alguna manera dins de la seguretat social. Ostres. Evidentment, és un debat recient obert, és, o sigui, no hi ha una teoria central ni un cos de teoria centralitzada d'acord amb aquest tema, perquè hi ha moltes particularitats. Però, com a mínim, és un debat interessant. I va en la línia del que ja hem parlat alguna vegada amb el tema de la renta universal. Sí, sí. És a dir, el reconeixement de que l'impacte d'aquesta quarta revolució industrial que estem vivint en aquests moments obliga en el nostre sistema socioeconòmic a pensar en respostes que generin, diguem-ne, un tipus de cobertura per a aquelles capes de la societat que estiguin amb més perill d'exclusió del sistema social i que necessitin, òbviament, algun tipus de cobertura. Aleshores, aquí a Espanya es calcula que l'impacte està entre un 10 i un 20%, no? El qual ja és un número de gent, si ho penses. Molt de gent. Però que l'Amèrica, què? Bueno, a Amèrica hi ha un estudi que van del 30 al 50, però al final... Imagina't. Sí, però al final hem de fer dues consideracions. Dit això que he dit, és que òbviament, el concepte de renta universal, la cotització de les... dels robots a la seguretat social, etcètera, etcètera. També és cert que hi ha un altre fenomen, que és la independència de molts treballadors per començar a treballar com a autònoms. És a dir, aquesta és l'època de la història on estem veient créixer més el número d'autònoms i de professionals i de freelance en el nostre sistema i teixit econòmic. Sí. I això requereix que potser, al mateix temps que pensem com aprofitar una part, no, de la productivitat guanyada amb la robòtica, intel·ligència artificial, etc., per generar ja no només cotitzacions de seguretat social o una renta universal per donar cobertura a les capes més desfavorides, també pensem com promoure tota aquesta i regular d'una forma coherent i que aporti no només al sistema, sinó que ells mateixos, els propis autònoms, els proporcioni un sistema eficaç, com ajudar els autònoms, que a dia d'avui tindran més eines que mai, perquè sigui una classe econòmica social tan potent com pot arribar a ser. És a dir, hem de començar a pensar que el món estarà molt dividit entre, diguem-ne, grans indústries robotitzades, automatitzades, etc, etc, i després grans especialistes que poden estar agrupats en mitjanes o grans empreses, però també amb molts despatxets que siguin d'una persona, dues persones, cinc persones, deu persones. Anem a això. Aleshores, l'automatització de molta feina alliberarà mà d'obra que es pot especialitzar. Aleshores, això requereix dos treballs. Un, ajudar a la transformació, i dos, permetre que hi hagi aquestes dues realitats, no? El freelance especialitzadíssim i la robòtica. No és un debat que estigui d'aquí 20 anys. O sigui, ja comencem a estar dintre d'aquest debat. Ja comença a estar molt a prop, molt a prop, molt a prop. Tota la informació a levantecapital.es. Toni Renom, gràcies per pensar en veu alta des de la ràdio. Un plaer, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, David.